Dubi, recordes que fèiem dues variacions? Dubi, nada. A veure, deixa'm veure què feia el petón aquí. Dubi, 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 va, va. Marchosa, ¿eh? ¿Esta será la primera? Sí, queda... Sí, us les poso amb l'ordre... Del disco. Country mexicana Sí, un no, poco... fue buena idea lo de Pulp Fiction. Aquello, los Tigres del Norte. No, Pulp Fiction. No, lo de... Sí, Pulp Fiction. Sí, Pulp Fiction no, pero el bajo no hizo el de Pulp Fiction. Ah, ¿no? No. Hizo diferencia. ¿Cómo es el bajo a Pulp Fiction? Yo dije Pulp Fiction el aire. ¿Cómo era el bajo? ¿Cómo se Sí, pero es tipo... Pero claro... El apoyo que da el cheche. Pero ese queda muy bien. Sí, pero ese también le queda bien. ¿Cómo se llamaría este ritmo? A las corcheas al piano... Aquest baix és molt difícil de fer, eh? Vas fer un baix bastant... No el tornaré mai més. Complejo, eh? Ja no faràs mai, Ja aneu a robar. Está doblada la voz también. Doblada la voz, ¿no? Sí, hasta la cueta aquesta... ¿Pero la grabaste dos veces o la doblada? Amb acord, a tres veus. ¿La grabaste dos vegades? Sí. ¿La vas gravar dos vegades? Unes quantes. Que si poses les... Dos passades de cada veu. dobles la mateixa... De cada veu, de cada veu. Cada veu... Vas fer totes les veus, totes? Sí. David, tu sol. Hi ha coros també. Queda bé, queda bé. Hi ha algú de coro. Amb l'harmonia. Està molt bé. Se sent molt bé. De la veu. Se sent molt... Es diferencia tot molt. Molt compacte. És lo... No tomeu! Carregat, bum, bum! Aquest món en què vivim està ple de varietat. Mentre uns moren de fam, altres molts s'han disparat. I un rosegó de pa, plata viu un humà. Però l'escarbat per tu meu, això no ho veu gaire clar. I ho comenten el veïnat, l'aranya i el ratpenat. Amb la pala i la galleda mai he fet un xic d'allò per jugar amb l'aigua i l'arena. Mira les ones del mar com va llogar
Gonna spin it.